El conjunt de les estacions de ferrocarrils de Terrassa ha assolit el 2023 el rècord anual de viatgers. Han estat 5.038.000. La xifra suposa un 10% més que el 2019, l'any abans de la pandèmia. L'increment ha coincidit amb les noves freqüències a la línia Barcelona-Vallès que es van posar en marxa al desembre del 22. Bona nit. El 2024 ha de ser l'any de la refundació d'Ecoequip, modernitzant la gestió, incrementant el pressupost i implementant més mitjans. És el missatge que ha volgut traslladar l'alcalde Jordi Ballart sobre la millora del Servei Municipal de Neteja i la gestió dels residus. Ballart ha anunciat noves inversions i un paquet de mesures. El Terrassa ha tret un valuós punt del seu empat contra el cinquè classificat, el Badalona Futur, a domicili, en el partit que donava el tret de sortida a la segona volta de la segona federació. De moment, però, no surt encara de la zona de descens. I pel que fa al Sant Cristòbal, ha perdut per 2-1 contra el Vilassar de Mar. El director de cinema Juan Antonio Bayona va omplir dissabte dues vegades la Sala Gran del Cinema Catalunya amb el seu darrer treball, La Societat de la Nieve. L'antic alumne i professor de l'ESCAC va participar en un col·loqui amb el públic i va respondre a les seves preguntes. Rècord de viatgers de ferrocarrils de la Generalitat a Terrassa el 2023. Han estat més de 5 milions i això suposa un increment respecte a l'any anterior del 20,6% i d'un 10,2% respecte a les xifres prepandèmia. La línia Barcelona-Vallès, en el seu conjunt, ha fregat els 65 milions de viatges. El conjunt de les estacions de ferrocarrils a Terrassa ha assolit el 2023 el rècord anual de viatgers. Han estat 5.038.000. La xifra suposa un 10% més que el 2019, l'any abans de la pandèmia. L'increment ha coincidit amb les noves freqüències de la línia Barcelona-Vallès, que es van posar en marxa el desembre del 2022. Com és habitual, l'estació que ha tingut més viatgers ha estat Terrassa-Rambla, seguida de Vallparadís-Universitat. A més distància hi trobem Estació del Nord, Nacions Unides i, finalment, Les Fonts. El rècord de demanda del 2023 s'ha registrat a totes les estacions de la ciutat, amb augments d'entre el 16 i el 25% respecte a l'any anterior. El més destacat ha estat el de l'Estació del Nord. Respecte a l'any 2022, l'increment de viatges a Terrassa ha estat d'un 20%, un percentatge superior a l'increment registrat en el conjunt de la línia Barcelona-Vallès. En aquest itinerari s'han realitzat gairebé 65 milions de viatges, un 13% més que el 22. En concret, els municipis de Sabadell, Terrassa i Sant Cugat, l'increment ha estat d'un 22, un 20 i un 15%. A més, cal destacar que tots els municipis del Vallès Occidental de la línia Barcelona-Vallès han assolit el 2023 el rècord anual de viatges, tot superant les xifres d'abans de la pandèmia. Després de l'anunci fa només uns dies de l'Ajuntament contractarà una empresa externa per millorar la gestió d'Ecoequip, aquest dilluns els responsables municipals han comparegut en roda de premsa per aclarir que aquesta mesura no suposarà una privatització encoberta de l'empresa municipal i per donar nous detalls de la millora del servei de neteja. El 2024 ha de ser l'any de la refundació d'Ecoequip, modernitzant la gestió, incrementant el pressupost i implementant més mitjans. És el missatge principal que han volgut traslladar tant l'alcalde Jordi Ballart com el tinent d'alcalde de Territori i Sostenibilitat i regidor de Neteja, Xavier Cardona, al nou edifici de l'empresa municipal. La posada en funcionament del nou equipament prevista pel març forma part de la millora de la gestió del servei i de les condicions de treball de la plantilla. La resta de millores les haurà de dictaminar una consultora especialitzada en processos. S'haurà d'iniciar el procés de contractació durant el primer trimestre de l'any i la seva feina haurà d'anar en paral·lel al canvi en la gerència d'Ecoequip SAM. A resposta de les preguntes dels treballadors, Ballart i Cardona han especificat que aquesta empresa farà una feina puntual i després es retirarà. La gestió del servei sempre serà pública, diuen. En cap cas és perquè vingui una empresa externa i aterrissi aquí per sempre. En cap cas no és cap privatització encoberta d'Ecoequip, com s'ha dit, ni molt menys. O sigui, és un encàrrec puntual i amb la voluntat de millorar i com deia abans, no, de refundar Ecoequip i, per tant, d'apostar encara més per una empresa pública. Ara tots us hem presentat
a l'informe de l'auditoria i ara doncs, el que fem és contractar una consultora especialitzada en processos. No és una empresa externa, tampoc vull que ningú me l'interpreti, no venim ni molt menys. Algú pot interpretar, es privatitzar Coequip, no, al contrari. El que volem és que vingui una consultora experta en processos que ens ajudi a millorar la nostra empresa municipal. Les primeres mesures implementades són econòmiques, 110.000 euros per a millores organitzatives i processos interns, 164.000 euros per a la tecnificació de l'aparell directiu i una inversió de 2 milions d'euros per a la compra de vehicles i contenidors, reforçar la contractació o actualitzar els punts de recollida de la deixalleria mòbil, entre altres. També hi haurà campanyes informatives i de sensibilització. Es contractaran informadors ambientals i es farà una prova pilot de 3 mesos implementant l'atenció telefònica a la ciutadania de 8 a 3 durant els caps de setmana. La CECOT vol un pacte per reformar l'administració pública i fer-la més eficient i 30.000 milions per la digitalització empresarial. Ho ha dit en la seva habitual trobada de principis d'any amb els mitjans de comunicació. La patronal també demana derogar l'Estatut dels Treballadors i elaborar un nou Codi del Treball. La CECOT vaticina un 2024 ple d'incertesa per la inestabilitat geopolítica, la situació de sequera, els increments dels costos energètics i del transport i un clima electoral a Europa i preelectoral a Catalunya. Un entorn gens beneficiós per a les empreses catalanes. En la trobada anual de la patronal amb els mitjans de comunicació, el president Xavier Panés ha apostat per un gran pacte nacional de la societat civil que impulsi una reforma de l'administració pública molt lenta, ineficaç i excessivament burocràtica. Mentre les empreses ens hem adaptat a una velocitat de vertigen, diríem, els canvis disruptius de l'entorn, ni els governs ni les administracions han estat capaces d'anar al ritme que necessitem les empreses al segle XXI. Reclamo un paper molt més actiu de la societat civil organitzada i faig un clam per recuperar la força de l'associacionisme que practiquem entitats com la CECOT i tots els col·lectius empresarials que la conformen. La patronal demana a l'Estat un pla de 30.000 milions d'euros que realment serveixi per avançar cap a la digitalització empresarial davant del baix impacte que ha tingut, considera, el kit digital. A nivell laboral, la CECOT aposta per la derogació de l'Estatut dels Treballadors i l'elaboració d'un nou Codi de Treball que es debati en la taula del diàleg social amb la participació dels agents implicats. La CECOT segueix reivindicant infraestructures per a la competitivitat de la comarca, com la continuïtat de la B40, el corredor mediterrani i la terminal ferroviària i logística de la Llagosta. També denuncia un cop més l'infrafinançament de Catalunya. No ha estat un cap de setmana per tirar coets per al futbol terrassenc. Si bé el resultat del Terrassa que ha empatat si ha estat bo, el Sant Cristóbal sí que ha perdut en el seu desplaçament d'aquest cap de setmana. Bona nit, Joan. Bona nit, Carme. Però mira, et dono bones notícies. A mesura que anem passant el bloc d'esports, trobarem millors notícies pel que fa a l'esport de terrassenc. Però anem a començar amb el futbol, perquè aquest punt no treu el Terrassa dels jocs de descens. Però aconseguir-ho a domicili contra un rival que aspira a l'ascens es pot donar com a positiu. Gil Muntadas, de penal, va avançar els de Xus Trujillo i Jordi Cano va tenir la sentència minuts abans que els locals empatessin. Toca davant el Lleida Esportiu confirmar aquest punt d'inflexió que tant anhelen els terrassistes. El Terrassa ha tret un valuós punt del seu empat a 1 contra el Badalona Futur a domicili, en el partit que donava el tret de sortida de la segona volta a la segona federació. Un resultat, però, que no treu encara els de Xus Trujillo dels llocs de descens. El partit s'ha posat de cara per als terrassistes, que al quart d'hora han forçat un penal. Pau Salvans ha centrat el segon pal cap a Jofre i aquest ha buscat posar la pilota a l'àrea petita, però Aleix Roig ho ha evitat amb la mà. L'àrbitre no ha dubtat i Gil Muntadas ha enganyat molt bé des dels 11 metres a l'exterracista Ortega. Jaume Pasqual, un altre conegut de l'afició del Terrassa, ha estat qui més ha portat perill a la porteria defensada per Marcos Pérez, però amb el 0-1 s'ha arribat al descans. A la represa, Pasqual ha estavellat una pilota al travesser que podia haver significat l'empat, però també el Terrassa ha pogut fer el 0-2. Una bona acció d'Aitami en el minut 76 ha acabat amb una assistència a Jordi Cano, però el seu xut l'ha tret Sergio Cortés sota pals. I en la següent jugada, el Badalona Futur ha tornat l'equilibri amb una rematada de Valverde que s'ha colat per tot l'escaire. Repartiment de punts just, en paraules de Trujillo. Creo que el empate medio justo. Satisfecho porque vienes a competir ante un buen equipo y un equipo de la parte alta de la tabla y
y el equipo da la cara, compite, se pone por delante y es capaz de tratarlo de tú a tú, ¿no? Yo no tenía ninguna duda sobre eso. Luego no metes en la segunda y ellos te meten un golazo en la siguiente acción. Al final esto es fútbol y si tú no matas, el rival te termina penalizando, com així ha sigut. El Terrassa segueix cinquè per la cua, però té la salvació a dos punts. Diumenge, prova de foc per saber si arriba o no aquest punt d'inflexió davant la visita del líder, el Lleida Esportiu. Doncs contra Badalona ja no va jugar el central Jaguat, que espera el que queda de temporada. El defensa pateix un trencament parcial del lligament creuat anterior de la cama dreta, fruit d'un cop que es va fer en l'amistós celebrat dimecres passat a Castellà. En els propers dies se sotmetrà a més proves per valorar el tractament, però s'estima que estigui almenys 4 mesos de baixa. L'absència del central obliga la direcció esportiva a reforçar aquesta posició, a més de les que ja tenia pensat, de la del davanter centre i també la posició d'extrem a la banda dreta. Segona derrota consecutiva del Sant Cristòfol va ser al camp del Vilassar per 2-1, posant punt final a l'etapa de 3 desplaçaments lluny de Can Anglada. Els de Cristian García van mereixer com a mínim puntuar, però les accions a pilota aturada i un penal fallat van provocar que els parroquials tornessin buits de terres maresmenques. El Sant Cristòfol tanca amb derrota el període de 3 desplaçaments consecutius. Aquest diumenge ha perdut 2-1 contra el Vilassar de Mar i es manté a la zona perillosa de la classificació. Els parroquials són 12ens a només 3 punts del descens. Als 19 minuts els maresmencs s'han avançat quan Àlex Montalbán ha pentinat amb el cap una falta lateral que ha sorprès Lázaro. Però els de Cristian García han tornat a equilibrar la balança quan Ivan Cabellut ha establert l'empat abans d'arribar al descans. El Sant Cristòfol ha tingut una ocasió immillorable per posar-se per davant al minut 57, quan Monterde ha comès penal sobre Jordi Renera, però Miqui Martínez ha enviat la pilota per sobre del travesser. I en una altra acció a pilota aturada, mal defensada pels de Can Anglada, Nils Puigades ha fet el 2-1. Els parroquials tenen ara 2 partits seguits a casa, diumenge contra el Badalona, que tancarà la primera volta, i després davant el Castelldefels per intentar agafar alçada a la classificació. Dissabte va començar el preolímpic d'hoquei herba a València. La selecció espanyola femenina ha guanyat els seus 2 primers enfrontaments, golejant Malàisia i superant per la mínima Gran Bretanya. El combinat masculí, en canvi, va debutar amb triomf contra Àustria i va empatar davant Corea. La selecció espanyola femenina d'hoquei herba encarrila la classificació per a les semifinals del preolímpic de València, que ha començat aquest dissabte, després de guanyar els 2 primers partits. El combinat de Carlos García Cuenca amb 3 terrassenques ha debutat, com era previsible, amb una golejada per 7-0 contra Malàisia. El partit ha estat un monòleg de les espanyoles, tot i que el primer gol s'ha fet esperar. Ha arribat a pocs segons per al descans, quan Patricia Álvarez ha inaugurat el marcador. A la represa, les Red Sticks han estat més efectives de cara a porteria i han fet 6 dianes més. Aquest diumenge el combinat estatal ha tingut un rival de més entitat, Gran Bretanya, 6ª selecció del rànquing mundial, a qui ha superat per 1-0. La bona defensa de les espanyoles i la gran actuació de la garenca Clara Pérez sota pals han estat clau per contenir les angleses. La victòria ha arribat a 10 minuts per al final en una gran acció personal de Blanca Álvarez. Dimarts toca Canadà. La selecció espanyola masculina amb 6 terrassencs també va primera de grup, però amb 4 punts, fruit d'un triomf i un empat. El debut dels de Max Caldas ha estat una clara victòria per 4-1 contra Àustria. L'agarenc Marc Miralles ha posat per davant el seu equip des del penal córner, però els austríacs han tornat les taules en el marcador. Chefo Basterra i el terrassenc Pepe Conill han donat un avantatge de 2 gols abans del descans. Quique González ha fet el quart ja en el tram final. Aquest diumenge, però, els Red Sticks han empatat a 2 amb Corea del Sud. S'ha posat amb un favorable 2-0, amb dianes de Marc Reiner i Basterra, però els asiàtics, més efectius en el penal córner, han acabat salvant un punt. Dimecres, els de Caldes s'enfronten a Egipte. Més coses, la gala de l'esport tindrà lloc aquest any el proper 15 de març per tal de guardonar els millors esportistes, equips i entrenadors, entre d'altres personalitats del món de l'esport garenc. 5 esportistes opten al premi
Més preuat, el trofeu Lluís Francino i Riera són els waterpolistes Álvaro Granados i Paula Leitón, el futbolista Dani Olmo, la marxadora Cristina Montesinos i el tenista de platja Gerard Rodríguez. El Teatre Principal acollirà el 15 de març la gala de l'Esport Terrassa 2024 Trofeu Francino i Riera, en el que es reconeixen els millors esportistes i clubs de la ciutat durant el 2023. Enguany hi ha 5 candidats a millor esportista. Hi trobem dos waterpolistes. Paula Leitón va completar un 2023 gairebé perfecte, guanyant la Champions League, la Lliga i la Supercopa al Mal Sabadell i la plata a l'Europeu de Seleccions. I Álvaro Granados va ser subcampió europeu amb el Novi Beograd i bronze amb Espanya a Split. També està nominat Dani Olmo, guanyador de la Copa i la Supercopa alemanyes a les files de Leipzig i de la Lliga de les Nacions amb la selecció espanyola. Un altre candidat a millor esportista terrassenc de l'any és el jugador de tennis platja Gerard Rodríguez, que es va proclamar campió d'Espanya el maig passat a Almeria. La cinquena aspirant és la marxadora Cristina Montesinos, que va aconseguir el cinquè lloc als 35 quilòmetres marxa al Mundial de Budapest. Com en les dues anteriors edicions, on la gala es va modernitzar canviant el seu model per guanyar agilitat, a més dels ja tradicionals guardons als mèrits i assoliments esportius, enguany també es reconeixeran les trajectòries esportives a més llarg termini. El jurat el formen 14 membres procedents de diferents àmbits del món de l'esport que decidiran els guanyadors de 8 categories diferents. La selecció espanyola femenina de waterpolo no s'ha pogut penjar el tercer or consecutiu en un europeu. Dissabte va perdre per 8-7 a la final a Eindhoven contra els Països Baixos, un desenllaç similar al del darrer mundial. Tot i així, bones notícies perquè és una plata aconseguida. Recordem que hi ha 5 waterpolistes del Club Netes Terrassa entre Països Baixos i Espanya, més Paula Leitón, recordem, del Club Natació Sabadell. I qui buscarà aquest or serà la selecció espanyola masculina amb Granados i Sanahuja, amb els terrassencs, que juguen la final contra Croàcia demà. Anem a veure si hi ha sort i la selecció espanyola masculina sí que es pot penjar aquesta medalla d'or. Bones notícies de les seleccions, doncs. Sí, sí, i d'aquí dues setmanes comença el Mundial de waterpolo. Això és un no parar. Parlarem molt més, en parlarem molt més. Gràcies, Joan. Vinga, adéu. Ple absolut a les dues sessions que el Cinema Catalunya va oferir dissabte de la Sociedad de la Nieve amb la presència del seu director i d'un dels actors. Juan Antonio Bayona i Santi Baca van compartir anècdotes del rodatge amb el públic assistent i van respondre algunes de les seves preguntes. Juan Antonio Bayona, considerat el cineasta del moment per la seva darrera producció La Sociedad de la Nieve, ha volgut acompanyar aquest dissabte al vespre els espectadors terrassencs que s'han trobat en el Cinema Catalunya per veure la seva pel·lícula. Fa molta il·lusió, jo he vingut molt a Terrassa, sobretot quan era professor de l'ESCAC, i feia molta il·lusió vindre a Terrassa al Cinema Catalunya i que la gent pogués veure la pel·lícula en pantalla gran, que no va arribar la primera setmana, va trigar a arribar, però bueno, està funcionant molt bé pel que em diuen. El director ha vingut acompanyat a la ciutat d'un dels intèrprets de La Sociedad de la Nieve, el jove Diego Baca, un actor argentí que encarna la pel·lícula el paper de Daniel Maspons. Bueno, la verdad es que da mucho gusto hacer una promoción y ponerse la camiseta de una película como esta porque fue tanto el esfuerzo y es tan linda la recepción del público que es maravilloso y poder acompañar a este maestro que tanto me enseñó y me enseñé cada día, que yo lo quiero mucho. En acabar la projecció, Bayona ha participat en un interessant col·loqui conduït per una altra gran figura del món escac, de l'Escola de Cinema de Terrassa, el director Jofre Cooper. Allà, el cineasta ha exposat a tots els assistents algunes de les interioritats del rodatge i ha mostrat la seva satisfacció per la bona acollida de la seva obra. Bueno, ha sigut una sorpresa molt gran i la pel·lícula està funcionant moltíssim. És un èxit a tot el món. Està número 1 a tot el món, a Estats Units, a Anglaterra, a tota Europa, a tota Latinoamèrica, a Nova Zelanda, a Austràlia. És molt impressionant, no? És molt difícil d'entendre, no? Però hi ha, no? Penso que més de 70 milions de persones la van veure els primers 4 dies. És una bestialitat. I el que també em fa molta il·lusió és que la pel·lícula encara funciona molt bé al cinema. La gent està... molta gent està encara, que la pel·lícula estigui a Netflix, la vol veure al cinema i veritablement veure la pel·lícula al cinema és una experiència molt diferent. La Sociedad de la Nieve ja comptabilitza més de 3.500 espectadors al cinema a Catalunya, una mostra de l'èxit que suposa la projecció d'aquesta pel·lícula a les sales allà on s'ofereix. Però l'èxit no acaba aquí. La pel·lícula és número 1 a la plataforma Netflix i no només a Espanya, sinó pràcticament a tot el món.
La xifra d'espectadors del cinema a Catalunya ha tornat a augmentar per tercer any consecutiu i s'apropa als nivells d'abans de la pandèmia. Les sales del carrer Sant Pere tanquen el 2023 amb un total de 44.674 assistents. Entre les seves sessions comercials són 5.600 espectadors més que el 2022, el que suposa un increment del 14,3%. La pel·lícula més vista ha estat El mestre que va prometre al mar, amb 3.640 entrades venudes. El film dirigit per l'exestudiant de l'ESCAC, Patrícia Font, s'ha projectat en 61 sessions, mantenint-se en cartellera durant 7 setmanes. El segon lloc d'aquest podi de pel·lícules més vistes l'ocupa Barbie, amb 2.180 assistents, una xifra molt similar a la registrada per Saben Aquell. En quarta posició s'hi troba Indiana Jones i El dial del destí i completa el top 5 Golpe de suerte. Ara bé, La Sociedad de la Nieve, estrenada a finals d'any, està a punt de superar la pel·lícula més vista del 2023, quan tot just porta dues setmanes en cartellera. Amb només 35 sessions, el film dirigit per Juan Antonio Bayona ha venut 3.600 entrades. El públic també ha respost bé als esdeveniments, com les 12 Hores Fantàstiques, el Sex Education Film Festival i l'Hora Blava. Tot plegat ha fet que el cinema Catalunya hagi firmat un dels millors anys de la seva història, quedant-se a unes 5.000 entrades del seu rècord del 2019. Després de 43 anys al capdavant de la Coral Rossinyol, Carles Llongueras deixa la direcció per passar a ser un més de l'agrupació. La Coral Cucut i la Coral Lonxe de Terra han volgut afegir-se aquest diumenge al concert d'homenatge a Llongueras. Des de l'any 1980, Carles Llongueras ha estat en primera línia quan a la direcció de la Coral Rossinyol. Més de 4 dècades després, decideix abandonar aquest paper i passar a formar part de l'agrupació com un més dels seus cantaires. A veure, els cantaires estan tristos, és lògic, però per això els dic que jo seguiré vinculat a l'entitat, però el paper de director l'ha de fer un altre perquè jo m'haig de cuidar la veu. El carismàtic terrassenc, que n'ha vist de tots colors al llarg de tot aquest temps, decideix quedar-se amb els bons moments viscuts. Potser ara aquests dies tens com tendència una mica a recordar coses de molt al principi, que ens vam ajuntar tres corals d'aquí a Terrassa per cantar el Glòria de Vivaldi, que els que canten amb corals ja saben doncs, que és una peça important, i vam poder representar i cantar amb cor i orquestra el Glòria de Vivaldi. Qui fins ara ha estat el director de l'agrupació deixa un munt de sentiments compartits per tots els membres de la coral. Mira, jo, com l'he conegut de molt jovenet, perquè llavors era ell molt jovenet, jo ja era més gran, he vist que ha fet una evolució molt maca, que és una bona persona, que té ganes de que les coses funcionin i és molt amant de la música i de Terrassa. Ha sigut una persona que ha estat en tot, sempre pendent de tot. Bueno, jo no tinc paraules per dir com és, perquè és molt, sempre amb el seu caràcter alegre, sempre molt bé, molt bé. Diumenge l'Auditori l'ha acomiadat amb un concert conjunt amb les corals Cucut i Lonxe de Terra, amb cançons tradicionals catalanes i cançons populars gallegues. L'acte ha clos amb un cant conjunt final amb els Segadors i un desig amb la interpretació de Volem la Pau. Doncs fins aquí l'informatiu d'aquest dilluns, una edició que hem començat amb el rècord de viatgers de Ferrocarrils de la Generalitat a Terrassa i on també hem conegut el pressupost i les mesures que s'implementaran per millorar el servei de neteja a la ciutat. Ho deixem aquí, gràcies per la seva atenció. Fins demà.